L'exposició Alma, Mèdiums i Visionàries, sorgeix d'una recerca que he anat fent en els darrers anys i que no he fet sola perquè és un tema i una qüestió que interessa moltíssima gent, tant del món de l'art com de fora del món de l'art. L'exposició, en aquest cas aquí a Esbaluar, és una mostra inèdita, que no s'ha vist mai en altres ocasions, d'obres, treballs de 17 dones europees, tot són dones, això cal subratllar-ho, europees que van néixer abans del 1918. Per què aquest tall cronològic? Perquè totes elles són persones que viuen els moments més finals, convulses i tràgics de la història d'Europa, de l'Europa moderna. I de fet elles són també víctimes de tot això. Són dones que no tenen una formació artística ni tenen tampoc pretensions de donar-se a conèixer com a artistes. De fet, de totes les que tenim a la sala, només hi ha dues que sí que van tenir una formació com a artistes, però que quan desenvolupen el treball que veurem, que veiem aquí en sala, el seu esforç és abandonar els llenguatges tradicionals de l'art per submergir-se en allò que de fet necessiten dibuixar, en allò que les mou a fer els brodats que podem veure a l'exposició, a escriure els textos que podem veure a l'exposició i, evidentment, a fer una creació gràfica que és la que recull la mostra, perquè bàsicament són treballs de dibuix sobre paper. El punt de partida d'aquesta exposició, de fet, és una autora catalana, la Josefa Tolrà, una mèdium, una dona pagesa que no tenia formació específica ni en art ni en literatura, de fet tenia una formació bàsica, però que en un moment de la seva vida i després de viure situacions realment de gran dolor, molt traumàtiques, com la mort dels seus dos fills, sembla ser que accedeix a un espai que no és el món material i inicia un contacte amb els esperits, cosa que afavoreix veure aquests esperits sortir del pla material, afavoreix que comenci a desenvolupar el seu talent com a mèdium. Una mèdium és la persona més sensitiva de lo habitual que pot connectar, o sigui, percep les freqüències electromagnètiques, les vibracions, les energies. I el coneixement d'aquestes energies li permet també o bé diagnosticar amb qüestions, per exemple, de sanació, o bé ajudar com a clarivident veient aconteixements que potser passaran en el futur o van passar en el passat. Josefa Tolrà és una mèdium que dibuixa. I totes les autores d'aquesta exposició són dones que per una circumstància o una altra són capaces de mirar molt més enllà o de mirar molt endins. I això les fa una mica especials. I la seva labor com a artistes, elles no treballen per ser artistes, els seus dibuixos són una forma d'interioritzar i una forma de pacificació de la seva ànima. Aquests dibuixos i aquestes labors els hi permeten reconèixer-se elles mateixes des de dins, és com si diguéssim la transcendència mística, o sigui, veure el seu interior, i també veure més enllà, connectant amb els esperits de llum. Per què estan, què les relaciona, si són vides en diferents països? Les relaciona una època, és cert, algun tipus d'experiència molt dolorosa que els hi obre o accentua aquesta capacitat per connectar amb allò que els ulls no veuen, i de fer una labor que, segons elles, els hi dicten els de dalt. O sigui, en moltes ocasions escriuen o expliquen, quan se sap, que elles no saben que estan dibuixant o no saben que estan escrivint, sinó que és un dictat dels éssers de llum, en frase d'elles. Per tant, és una exposició en un museu d'art, però de fet elles mai es van plantejar ser artistes. Per posar en relació les seves obres, que curiosament, i tothom se n'adonarà, que són diferents, però totes tenen alguna cosa comuna,
Per posar en relació aquestes obres, no he volgut fer una distinció, per exemple, tècnica, perquè de fet totes elles treballen, la majoria, exceptuant un parell que treballen l'oli, la majoria treballen amb estris i amb materials domèstics. És a dir, què tenim a casa? Un llapis i un paper, o un bolígraf. Aquestes són les seves eines. O una llibreta, aquestes són les seves eines. Elles no tenen un taller, treballen a la cuina, a la taula de la cuina, o treballen al menjador. Per tant, la tècnica no els hi preocupa. El que necessiten és desenvolupar unes imatges, o sigui, fruit d'una percepció, que volen posar també a disposició dels altres. L'exposició és una gran exposició, o sigui, reuneix unes 80 obres originals de les artistes, més una disposició de materials com fotografies i com reproduccions sobre el seu procés de treball, que permeten també que l'espectador tingui informació sobre elles. Per exemple, una cosa que considero com a comissària molt important és haver deixat als espectadors la possibilitat de fer unes lectures d'unes petites biografies d'aquestes autores. Jo crec que aquí està la clau per accedir a la seva necessitat espiritual i a la potència sanadora, autosanadora, que tenen aquestes produccions, aquests dibuixos per elles. Són 6 línies o 7 línies, o sigui, és una biografia molt petita, però que omet parlar de formacions artístiques perquè no en tenen, omet també parlar d'altres qüestions relacionades amb l'alta cultura i parla d'elles, de la seva vida i de per què i quan inicien el seu treball mediúmnic, com a mèdiums i com a dones visionàries, aquest treball que dona títol a l'exposició. L'exposició té un títol genèric molt maco, que és Alma, i que a més rima amb Palma, que això ens agradava, Alma a Palma, però és un títol molt genèric, que podria tenir com moltes perspectives d'interpretació. Per aquest motiu li posem un subtítol que és com fonamental, és Alma, que és allò que tots tenim i ens fa bons, i que quan morim no desapareix. Una persona dolenta és una persona sense ànima. Una persona bona, diguem-ne, com ha de ser una persona, és una persona que té una ànima de llum. Però el subtítol és Mèdiums i visionàries, que són dos conceptes que estan en femení. I aquí és on es registra aquesta perspectiva en clau feminista, en clau de gènere, si tots són dones. Per tant, el treball d'aquestes autores, d'aquestes artistes, és un treball fet a casa i fet amb els estris que tenen. D'aquí que les obres són petitones, són de petit format o de mitjà format. Per tant, jo sempre dic, no són obres espectaculars, que de vegades esperem que l'espectacularitat sigui les dimensions. Són obres petites, però d'una profunditat i d'una intensitat extraordinària.